Com puc saber que m'estic autoenganyant? Bueno, sembla difícil, no? Si m'estic autoenganyant, com puc saber que m'estic autoenganyant? Bueno, hi ha com diferents uh, etapes, no? O estats. Estan les pors, la resistència al canvi, i després està la situació que aquestes pors i aquesta resistència al canvi generen, i seria la situació actual, diguéssim, i després està els autosabotejadors, que ens pinten tot això de colors perquè aguantem un temps més, no? I, clar, l'estat més alt, que seria el de consciència, doncs no acaba de veure tot això. Tots ens hem autoenganyat en algun moment o altre, o ens estem autoenganyant ara mateix. Per què ens autoenganyem? Bueno, perquè és dur, és incòmode i és desagradable veure la realitat d'algunes coses, no? Cadascú poden ser coses molt diferents. Potser no vull veure que no m'agrada el camí que vaig decidir a la vida o el que vaig escollir estudiar, o no vull ser conscient de que la feina que faig no és la que m'agradaria fer, que amb la persona amb la que estic no és una persona amb la que m'agradaria estar, que la vida com la tinc muntada, la vida que porto, els meus hobbies, el que dedico el meu temps, el que sigui, doncs no és el que m'agradaria si pogués escollir, no? Ser conscient de tot això és dolorós i, a més de que és dolorós ser conscient de tot això, està el fet de que quan en sigui conscient hauria de fer alguna cosa al respecte, no? I això significa afrontar pors, afrontar resistència al canvi i modificar moltes coses que, encara que no m'agradin, tenen una estabilitat i tenen una rutina i estan dintre de la zona de confort i s'hi està desagradablement bé moltes vegades, no? Dins d'aquesta inconsciència o dins de l'autoengany. Vale, la pregunta era com puc fer-ho per saber que m'estic autoenganyant? Bueno, a nivell conscient és difícil, però a nivell inconscient, normalment el meu cos, la ment, m'envia senyals, no? Per començar, és molt probable que hi hagi coses que eviti pensar-les. Per exemple, em vinguin pensaments i digui, no, això no vull pensar-ho. Això no m'ho vull plantejar. Bueno, què hi ha allà que no vols plantejar-te? Normalment, quan hi ha autoengany, també hi ha una falta de compromís. És a dir, ostres, doncs no sé, per exemple, el meu jefe fa molt de temps que m'està oferint doncs, un lloc de treball més alt, amb més responsabilitat, i jo contínuament li dono llargues, no? Li dic que no puc, li dic que no em va bé, que s'esperi que acabi aquell curs d'anglès, que així portaré més bé a aquell lloc de treball. O la meva parella doncs, m'ha dit de casar-nos, o de tenir fills, o de, jo què sé, el compromís que sigui, i si no és que tingui un problema amb això, que és que no ho vulgui, no? Si sí que ho vull, i veig que contínuament, doncs, ostres, aquest any no em va bé, esperem millor l'any vinent, o esperem que els nens siguin més grans, o esperem a tenir 1.000 euros més als estalvis. Bueno, excuses que no són excuses que donguem només als altres, sinó que són excuses que em dono a mi mateix, a mi mateixa, sí, perquè m'autoenganyo. I primer m'autoenganyo a mi i després d'haver-me enganyat bé, sí, de tenir tota la merda sota la catifa, no?, que diem, bueno, doncs, com que encara puc seguir, doncs em vaig dient tot això i això és el que dic amb els altres. Més coses que fa una persona quan s'està autoenganyant. Doncs tapar molt el temps lliure, passar molt poques estones a soles. És molt típic les persones que ocupen molt el seu temps contínuament, no? O sigui, una cosa és ser actiu i l'altra és que no puc estar sol, no puc estar quiet. Haig d'estar contínuament ocupant el meu coco fent coses, fent activitats, la tele, el no sé què, el que sigui per no estar jo mateix amb mi mateix. Com més coses fa una persona, normalment, més malament està amb ella mateixa. Quan el consumisme és excessiu, no? Quan necessito comprar, necessito contínuament fer escapades i anar de vacances, necessito contínuament estar de festa, de sopars, amb gent,
no sé, en moments socials, fent coses. Bueno, quan és... Lògicament no estic dient que fer tot això sigui d'una persona que s'autoenganya, no? Que a tots ens agrada i tots gaudim i disfrutem, no? De fer coses. Una altra és quan ja és per necessitat. O sigui, és que no puc estar quiet, no puc estar en silenci, no puc estar sol. Les persones que estan bé poden estar soles i gaudeixen dels seus moments a soles, no només això, sinó que els busquen, sí? No esperen a veure si poden trobar a veure si un dia estan sols, sinó que busquen aquests moments de soledat, no? En canvi, les persones que no estan bé, a la inversa, sempre buscaran la forma d'ocupar-se, sí? Bueno, després, a més de tot això, no? De les senyals que ens dona el cos, que ens dona la ment, d'autoenganyar-nos, de, de pensar que és normal després, no? És a dir, ja entra la figura de l'autosabotejador. Que estàs malament a la feina? Bueno, és que és normal, és que tothom està malament a la feina. Qui té ganes de que arribi el dilluns? Bueno, doncs la gent que disfruta de la seva feina, que realment li agrada, no té cap problema en que arribi el dilluns. És normal estar malament amb la parella, és normal discutir-se contínuament, és normal no tenir ja ganes de veure aquella persona amb els anys i... Bueno, les persones que estan bé amb la seva parella no els hi passa això, no? No és normal. Tendim, no, a autoenganyar-nos, a buscar aquell argument que aconsegueixi agafar aquella situació, embolicar-la d'un paper d'un color molt maco, posar-li ull de set i, doncs, un temps més d'aguantar aquesta situació. Una altra forma de donar-nos compte, que també és bastant sovint, és somiar amb no viure aquella situació. És a dir, tothom podem alguna vegada pensar en ostres, com seria si no treballés aquí? Com seria si hagués escollit una altra carrera? Com seria si hagués conegut una altra persona? M'ho puc plantejar, no? Fins i tot des de la curiositat. Ara, si és normal que molt sovint pensi com seria estar soltera, no? I fins i tot ho pensi com en fantasia, no? Estaria bé. O m'imagini molt sovint treballant d'una altra cosa, havent fet uns altres estudis, fent un altre tipus de vida, fent un altre tipus de hobbies, dedicant el meu temps a altres coses, tenint un altre ambient, un altre voltant. Ho puc pensar algun cop. Lògicament, no passa res, no es pot pensar algun cop i és el que us dic, des de la curiositat, però que de forma sovint em plantegi com seria haver fet una altra cosa, com seria si la meva vida fos diferent, com seria si en comptes de viure aquí visqués allà, com seria si en comptes de dedicar-me a això em dediqués a l'altre, si en comptes d'estar amb aquesta persona estigués amb una altra. Si és molt sovint, és una senyal, no?, d'aquestes que intenten sortir per sota de l'autoengany i, bueno, costa, no?, treure el cap. És difícil saber-ho i la millor forma és, sobretot, doncs, intentar posar-hi molta consciència, molta vista, veure si hi ha alguna d'aquestes senyals que dius, ostres, doncs sí, això a mi em passa sovint, veure què hi ha al darrere i seguir, doncs, treballant amb l'autoconeixement i les pors. Si hi ha algun altre tema d'aquests que us interessa, em podeu enviar una pregunta o un tema o una consulta, el que sigui. Si us preocupa o si us interessa a vosaltres, segur que hi ha moltíssima més gent que li passa